Vinga. Ja tenim aquí el teu amic, Cristian. El Marc El meu Marvà. gran amic del canvi de led, Marc Marvà. Què tal, Cristian? Tenia ganes de veure't, I'm so glad to see you again. Ja que avui va de samarretes, a l'última borsa de la Champions, que serà la de després de la final, entenc, Sí, segons m'ha clar. marcat el guionista del programa, Cristian García abans, Sí, correcte. és el que talla el bagall aquí, no ens enganyem, que faci l'última borsa amb la samarreta al canvi de led. Home, Em faria molta il·lusió. Ah, mira, sí. La podem fer, Perdona, que presideixi. Ja ho ha de decidir ell, eh? Sí, no, jo ho deixo aquí a la... Quines Aquí coses et estàs, volen aquí fer estàs. fer? Exacte. Chelsea shirt. Bueno, si ell li És va una bé i vol... suggerència que deixo. I el club li permet. Sí, El club li permet. Amb botes, les mitgetes, si Es veu vols. que pel tema de drets d'imatge Equipació. no pot. Ha de negociar-ho. Vinga, va, anem amb la nostra borsa. Començarem pels equips que pugen, que són... Els Doncs home, finalistes. cada vegada ens ho posen més fàcil també. Els dos equips que pugen són els classificats per la final, finalment. Manchester City i el Chelsea que parlàvem. Recordem, el Manchester City és l'únic equip que ha guanyat totes les eliminatòries per arribar a la final. Ha guanyat cada partit. Sí, sí. És a dir, des dels vuitens de final, 2 partits guanyats, quarts i semis, l'únic equip que ho aconsegueix. Tot guanyat. És a priori el favorit per ser campió. Sí, A priori. però compta amb el Chelsea, eh? Però compta amb el Chelsea. Les deliberacions en aquesta recta final, clar, Sí. Jesús, perquè a mi em consta que hi ha moments de la temporada, i això l'espectador ho ha de saber, que hi ha discussions molt agres a la redacció Molt. per decidir futbolistes aquí. Però en Algun canvi dia he ara tot- aparegut amb una camisa esquinçada Exacte, del debat de les la baralles que redacció. teniu. Sí. Gil Freixanet dient una cosa, Pere Cullell una altra, però en canvi, ara, la fet deliberació és molt fàcil, perquè equips que baixen sé perfectament qui hi haurà. Qui hi haurà? El Barça, Pitonisso. que va Equips que bajando. Qui hi haurà, Home, Pitonisso? el Real Madrid apareix entre els equips que baixen. I qui més? I el PSG, Sí, no? és Equips així? que baixen? Efectivament, Veus? aquí els tenim. El Real Madrid i el PSG, els equips que baixen. No era molt complicada, Pitonisso Balaguer. Aquesta no era complicada, però un punt. No, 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 però perdona, però el criteri no és perquè hagin perdut. Exacte. El criteri és perquè, a part de que han perdut, doncs perquè no han demostrat tot el que poden, tot el que haurien de demostrar. Sempre és un criteri No el què, futbolístic. sinó el com. Sempre és un criteri Exacte. futbolístic menys amb el Madrid. No, criteri... no, home, aquí al Madrid, jo crec que... No, en aquest cas sí. Ha estat molt beneficiat per Exacte. aquest any a la Sí, sí. borsa. Bueno, I la prova de tot això que estem dient són els jugadors. A veure. Va. Aquests són els 3 jugadors, Marc, que per nosaltres pugen. Que pugen. Atenció, perquè el primer nom, doncs us fixareu que no ve en consonància amb el que hem explicat abans. És Courtois, el primer nom dels jugadors que pugen, tot i ser eliminat, i els altres dos doncs, són Rubén Díaz i Marés, dos jugadors del Manchester City. Courtois, que, com diuen a les ràdios espanyoles, carrusel de paradones ahir en el Carrusel de partit. paradones. Doncs això és el que va fer Courtois, sobretot amb l'1-0 va mantenir el Madrid en vida, no? Rubén Díaz, que va ser amo i senyor en el centre de la defensa, aturant sobretot a Neymar i a l'atac del PSG. Recordem amb Mbappé a la banqueta. Impressionant. I Marés, que clar, ha fet 3 gols en 2 partits, va fer els 2 gols en el partit de tornada. Fixeu-vos que ha fet 4 gols en aquesta Champions, 3 a les 3 semifinals. a les semifinals, increïble Sí, sí. el jugador algerià. Sí, senyor. Aquests són els 3 jugadors que pugen. Jugadors que tres baixen, jugadors. en sé un segur. A veure, digues. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard. Correcte, I va. Neymar. Jo crec que podria arribar a encertar... I Neymar ja en també tenim dos. baixa. Que ja no pot I el baixar més. tercer, Jo ja està crec- Mbappé també. Hazard i Neymar, de moment. Falta un tercer. Si Jo està crec que, Mbappé? crec que en els 3 jugadors que baixen, fins i tot el Mario hi estarà d'acord. El que falta es Sergio el señor Camero. El Camero. El Camero. Sergio Ramos. Creo que es muy injusto este. Este sí que es injusto. A ver, Injusto. sisplau. O sea, un jugador que viene de una lesión que prácticamente se le pone porque no tenemos nada más. Ya, no se le puede. Pues que no se Lo que ponga. Lo que pasa que arriba no, que no no os se habéis po- peleado arriba, ¿eh? Pero es que no. Cuando aparece un hostia en la frase quiere decir que está muy indignado. Sí, la cara... Mucho. Però hi ha una imatge que ens ha acabat fent entrar Sergio Ramos, que és en una contra, Kanté comença a córrer el contraatac i Sergio Ramos desapareix del plano de la televisió. Sí. És a dir, Almenys a Piqué se'l veia agafant se'l veia la samarreta. agafant, no? Però Ramos desapareix i aquí hem cregut pertinent doncs, Jugador acabar que de col·locar Sergio Ramos, Estem que d'acord. potser l'ajuda a renovar, que també és un dels I temes. els altres dos també per raons evidents, no? Exacte, Eden Hazard, recordem, ha sigut un dels, podríem dir, l'ase dels cops de tot el Real Madrid, amb aquella fotografia al final del partit, somrient amb I rient amb els seus excompanys d'aquí. Somrient no, descojonándose. No, partiéndose el culo, millor dit. Partiéndose el culo, una imatge que no ha agradat massa a molts No madridistes. ha agradat gens, no ha agradat gens. I Neymar, Gens ni que mica.
fa una mica més justícia o injustícia al fet que marxés del Barça per guanyar la Champions I no i no ho hagi aconseguit encara Igual després lo ha de hecho 4 temporades. Igual lo ha hecho Ahora- este partido para renovar, para que lo fiche el Barça. Bueno, Sí, ara estic ensumant Perdona. que la porta li repesqui Aquesta setmana, doncs, la veritat és que ha tornat a sonar que Neymar podria tornar al Barça, ho deien els companys Però com pot ser això, d'ESPN Argentina. No ho entenc. Jo Jo tampoc. discrepo tampoc. amb Hazard. Jugadors que baixen Hazard, No? Hazard ja no pot baixar més. És a dir, estava ja al soterrani, no hi ha més plantes a baix. Sí, després, Escolta. amb les tantes lesions, doncs, Él el positiu y pel Coutinho coronavirus... están en el Al mismo pàrquing, nivel. pot Ara passar al anem a MVP, pàrquing. no? MVP de la segona. Tampoc hem tingut cap dubte amb Home, l'MVP. claríssim. L'MVP. L'MVP, jo crec que l'MVP avui és molt senzill. Al final, el tenim aquí presidint el Això, plató. N'Golo Kanté. N'Golo Kanté. Ah, no és Vinicius. N'Golo Kanté. No era Vinicius? N'Golo El nuevo Cafú? Li El diuen nuevo a Cafú? les Y xarxes sí, socials... Lucas Vázquez Cafú, ¿dónde estaba? L'han batejat a N'Golo Kanté, les xarxes socials l'han batejat com Engoliño, per a Engoliño. veure si li acaben de donar una mica més de prestigi, però vaja, va ser Man of the Match, això que li diuen, Sí. en el partit d'anada i Man of the Match per la UEFA en el partit Totalment d'acord. de tornada, O sigui així que- que res més a O sigui dir. que en Kanté el Impressionant. Chelsea pot fins i tot ser capaç d'intentar guanyar la seva segona Copa d'Europa. Sí, senyor. Especialment a Kanté, que és el que domina el centre del camp, és el cerebro de l'equip. Sí, senyor. El jugador- Campió del món a Rússia. El jugador revelació. El jugador revelació, doncs, també és un futbolista del Chelsea. Així és, futbolista del Chelsea de 21 anys, que li va Mason costar... Mount. No? No. Ai. A punt. Error. A punt. És Havertz. Ah, Kai Havertz, que va Sí, tens raó, la vaselina de Havertz. Exacte, la vaselina de Havertz que gairebé li dona fet el gol a Werner i a Havertz que amb 21 anys només de moment no li pesa o aquests 100 milions que va costar és el futbolista més car de la història del Chelsea que van comprar en el Bayer La Deutsche Leverkusen. Connection. La Deutsche Connection. La caverna, La Deutsche Connection. La caverna in hagués venut Chelsea. que... Danke, Shekai. El xut de Havertz era una assistència a Werner. a Timo Werner. A Timo per Werner, el través. sí, Es sí, va ajudar sí. el travesser per fer una assistència. Kai, Anem a- bola de drac, Zeta, Kai, Havertz. Anem amb Havertz les- seria el nou Son Goku. Anem amb les imatges. Tenim dues imatges que ens traslladen al passat. Exacte. Al passat de dos futbolistes. Exacte, agafem una mica el DeLorean amb aquestes imatges. Agafem el que DeLorean. Anirem al passat per veure el present com el tenim. Fixeu-vos, primera imatge, N'Golo Kanté i Riyad Mahrez jugant a la Play en Al el FIFA. Leicester, aquell campió Hosti. de la Premier. Jugant al Leicester, campió de la Premier Sí, en senyor. 2016. I que ara, Ranieri. a finals de maig, seran rivals, per tant. Sí, senyor. A Leicester dels tailandesos, dels magnats, dels multimilionaris tailandesos. I l'altra ara seran imatge, rivals. Exacte. imatge és la de dos entrenadors que també es van trobar en el passat, no? Es van trobar en el passat, van tenir fortes disputes esportives entre Bayern i Borussia Dortmund en el seu moment, Guardiola i Tuchel. Recordareu aquells Bayern-Borussia on Guardiola guanyava les Bundesligas, però Tuchel era qui el superava a la Champions i ara es tornaran a veure les cares en una final. 2014-2015, per exemple. Exacte, senyor. aquell 2014-2015. O sigui, la temporada del gol de Messi al Bayern, al Camp Nou, sí, la mateixa senyor. temporada. Allà que eliminen el Bayern de Guardiola, exacte. I acabarem amb la dada, que és un 2. És un 2 que he de dir que potser els espectadors que heu estat atents ja sabeu què pot significar aquest 2. L'ha explicat el Víctor Lozano i és la segona final que aconsegueix Tuchel consecutiva amb dos equips diferents. El primer entrenador de la història que aconsegueix aquest guarisme, com li agrada dir a David Balaguer, aquest guarisme. És una gran paraula, ho comentàvem a fora també, que guarisme és una paraula magnífica. Doncs aquest guarisme l'aconsegueix Tuchel. Primer entrenador, dues finals consecutives amb dos equips diferents. Per cert, els dos equips, és a dir, l'equip de Tuchel aquesta temporada arriba a meitat de temporada i aconsegueix la final, i el Bayern, que va aconseguir la final la temporada passada, també venia de ser un entrenador a mitja temporada fitxat que s'enfronta al PSG de Sí, a la Tuchel. passada van destituir a Niko Kovac i van posar a Hansi Flick,
que quan s'acabi aquesta temporada deixarà el Bayern, ja ho va anunciar sorprenentment. Ara sonen per ser, diuen que podria ser el pròxim seleccionador alemany. Hagués estat certament curiós perquè Joaquim Löw ho deixarà després de l'Eurocopa. Que el PSG s'hagués classificat per la final i guanyar-li la final a l'equip que t'ha fet fora la mateixa temporada. Això ho va comentar el Mario. Sí, ho va dir el Mario, és veritat, sí. Molt bé, fins aquí, no? Doncs fins aquí. Molt bé. Ens centrarem en la final, tots els esforços a la final. Le damos un aplauso y le dejamos que se vaya. Gràcies, Afició, gràcies. Fins a la setmana, Al carrer.